ens situem en les consonants sibilants palatals, que poden tindre les grafies que així vos estic mostrant. No sé si les estic mostrant o ho està tapant el meu careto, que no es pot dir, no? La meva cara, però per si de cas ho mostre una mica desplaçat cap així, però és que vull posar-ho en gran en realitat. És millor, perquè així puc fer les animacions. Es consideren consonants sibilants les consonants fricatives i africades que s'articulen en els alvèols. Alveolar, això vol dir els alvèols no arriba a ser la part de dalt del paladar que toca les dents ni tampoc la part que es fa més alta, sinó aquesta muntanyeta cap a baix que tenim. O també es poden fer al paladar, d'acord? Si les tenim més cap arrere, el paladar. En aquest cas jo tinc posat així en el paladar, però sobre la marxa ho canviaré perquè si és un lloc físic, doncs posem al paladar i als alvèols. Aleshores, les consonants fricatives, les consonants sibilants que fem als alvèols i que ja les hem treballades són la s, z, ts, d, que es fan posant la llengua en la muntanyeta cap avall. I les que es fan més arrere són les que treballarem avui tant per pronunciar com per ortografia. Aleshores, són els sons, que és aquesta S allargada que tenim en la transcripció fonètica, que seria el so de callar així. Després tenim el so que nosaltres no el fem, no fem aquest so fricatiu. En valencià fem sempre el so africat, que és j, en lloc de j, però bé, ho hem de conèixer també. I després tenim el so que equival al sh, que és ch. Seria el so fricatiu palatal i el so africat palatal seria ch, d'acord? Mira, una altra vegada, comença. So fricatiu palatal sord, que és el primer que teniu la S allargada. So fricatiu palatal sonor, so africat palatal sord, que és el que es fa com una CH en castellà o una TX en valencià. So africat palatal sonor, Aleshores, són els sons que treballarem ara. Les sibilants palatals poden ser sordes, com he dit, o sonores, i fricatives, o africades, és el que vos he dit. Quan són africades tenen una explosió i després una fricció, mentre que quan són fricatives només tenen una fricció. Pel que fa a la pronúncia de les consonants sibilants palatals, aquestes que vos he dit, la gramàtica normativa valenciana estableix el següent, i és el que es considera per a l'estàndard. El que considera l'Institut d'Estudis Catalans també és totalment correcte. En verdet tenim el que considera acceptable l'estàndard de l'Acadèmia Valenciana de la Llengua, que és la pronúncia africada, és a dir, j, en lloc de j, de les grafies G, J, TJ i TJ. Aleshores, està perfectament acceptat en estàndard valencià dir germà, joguet, viatge, platja. Tot i que si ho fera una persona que parlara català oriental, no diria germà, diria germà. No diria joguet, diria juguet. I també estaria bé. Faria la distinció entre fricativa i africada, mentre que nosaltres totes les palatals les fem africades. Germà, joguet, viatge i platja. Molt important, no està acceptada la forma ensordida, és a dir, no està acceptat el que fan la gent capitxa, que és germà, joguet, viatge i platja. Això no estaria acceptat. Vol dir que si ho feu així suspendreu un C1 o un C2?
No necessàriament. Es pot aprovar un C1 i fins i tot un C2 si s'apitxa. Ara bé, s'han de demostrar molts altres recursos, lèxics, sintàctics, de genuïnitat, de riquesa, d'altres qüestions de pronúncia. Una altra observació és que les paraules ja i jo, el jo soc i vine ja, no és obligatori dir ja i jo. Podeu dir ja i jo, però també podeu dir ja i jo. Jo ja he vingut, jo ja he vingut. Això seria completament correcte en valencià estàndard. I fixeu-vos que el que teniu entre claudàtors i sa jota és una iot, una y, ja, jo. És acceptable en els àmbits territorials en què els és pròpia la pronúncia com a eix del grup ex seguit de vocal en paraules com ara exemple, que diuen eixemple, exèrcit, que diuen eixèrcit. Si bé en registres formals és recomanable la pronúncia ex, això que dic jo tantes vegades, exemple, exèrcit. És més recomanable exemple i exèrcit, tot i que l'acadèmia accepta també eixemple i exèrcit, però feu-me cas i digueu exemple, exèrcit, exercici, execució, que és més correcte en registres formals. El que vos demanen en els exàmens de valencià són registres formals, de formalitat mitjana, però formals. Què no podem fer? Què no és acceptable? Doncs apitxar, com teniu ahí, l'ensordiment dels sons africats. Xelat, xuar, fetge, platja, no és acceptable. Tampoc és acceptable en els grups gec i gect fer una Y. No podem dir trajecte, projecció, projecte, està malament, hem de dir trajecte, projecció, projecte, no podem dir projecte. Alerta, quixa errada està molt fossilitzada. Després, tampoc no és correcte la pronúncia alveolar del so sh, d'acord? Aleshores, no seria correcte fer una S quan tenim ixa X que ha de sonar sh. No podem dir ni això, ni baixar, ni aparèixer, ni cuissa. Hem de dir sh, hem de fer el so sh, que és com el de callar, com la S i la H en anglès, no? Com shining, I'm shining, no? Abaixar, aparèixer, cartoixa, cuixa, això, no podem dir això, ni aparèixer, alerta amb això, que no podem dir això. Després, és incorrecte fer una i, una ix, en paraules com aixàtiva i aixeraco. Hem de dir xàtiva i xeraco. Tampoc seria correcte dir xàtiva i xeraco, sinó xàtiva i xeraco. Perquè són etimologies que venen de l'àrab. I estos topònims, estos noms de lloc que comencen per X i que venen de l'àrab, es fan xàtiva, xeraco. I la resta de paraules començades per X es fan xiquet, per exemple, no? Xina, encara que també està acceptada la pronúncia de l'estàndard del català oriental que diu la Xina, o no diuen xiquet, diuen nen, però si digueren xiquet, dirien xiquet, no xiquet. Després, tampoc no és correcta la pronúncia com edge del grup EX més vocal. Aleshores, no podem dir executar, exercici. Això no és correcte, hem de fer x. Executar, exercici. Ni executar, ni exercici, ni executar, ni exercici, ni executar, ni exercici, sinó executar i exercici. Alerta que estic parlant de coses molt subtils. És un error avançat, d'acord? Però bé, l'heu de tindre en compte. I ara passem a algunes observacions.
En valencià, els sons sonors palatal fricatiu i palatal africat, és a dir, j, es neutralitzen sempre i es fa sempre j, no j. És el que vos he dit, que en valencià no diem jugar, girafa, sinó jugar, girafa. Aleshores, els sons G, J, TG i TJ en valencià estàndard sempre representen el so J, mai J. Tot i que si vinguera un parlant de Girona o de Mallorca i fera J quan toca, també estaria acceptat en un examen de valencià. El so palatal fricatiu sonor J tan sols el trobem en valencià estàndard en alguns contextos fonètics, però en alguns contextos fonètics per sonorització del so palatal fricatiu sord. Acaba una paraula amb una X que sona x, i aleshores quan comença una altra paraula amb una vocal sonora, és a dir, que la fem vibrar en la gola com la b, o bé amb una vocal, doncs aquest es converteix en j. Aleshores, diem peix amb x sord, però diem peix blau, j, peix blau, perquè la B vibra, aleshores contagia el so d'abans. És el que es coneix com a assimilació regressiva. Després també calaix, fem una x, com callar, no? Una sorda, una fricativa palatal sorda. Però quan darrere tenim una paraula que comença per vocal, es converteix en j. Calaix obert, calaix, però calaix obert. Se sonoritza o s'hauria de sonoritzar. Així tenim la norma general, d'acord? Els sons els acabo d'explicar, els teniu a la part superior i després teniu l'ortografia amb la qual se solen representar depenent de la posició que ocupen dins de la paraula. A inici de paraula, si tenim el so j, tindrem una g o una j, germà, jove. Alerta perquè és difícil saber quan va la G i quan va la J. En interior de paraula, per a la G i la J, si va entre consonant i vocal, podem tindre la G o la J, penjar, targeta, urgent. I entre vocals és quan tenim la TG o la TJ, metge, assetjar, però totes les de la primera columna sonen igual. I després també podem tindre entre vocals, en lloc de TG i TJ, G i J. Bogeria, passejar, però sonen igual. A final de paraula no tenim aquest so, j, d'acord? Després, el so que és amb una S així estirada com les dels instruments de corda, com el violoncel, el violí, que tenen aquesta S ahí llarga, no? I aquest so, quan va entre claudàtors o entre barres, que és quan és un fonema, representa el fonema x, el de callar, no? A inici de paraula el tenim en paraules com ara xàtiva i xarop, però alerta perquè la majoria de vegades a principi de paraula serà x, no x. S'escriurà també amb una x, però direm xiquet, chest. Per què diem chest però diem xàtiva? Doncs perquè xàtiva ve de l'àrab i chest no. Després, en interior de paraula, entre consonant i vocal, podem tindre una X, tenim una X quan sona el so fricatiu, sord, palatal, xarxa, que també està acceptat xarxa, que ho sapigueu. Segons el Diccionari Normatiu Valencià es pot pronunciar xarxa o xarxa, però alerta perquè mai no podeu dir red. Les redes socials és un error, heu de dir les xarxes socials o les xarxes socials. I entre consonant i vocal també podem tindre el so X, però que s'hagi de pronunciar x en lloc de x. I és en les paraules barxeta, perxa, carxofa o parxís. Amb aquest so no tindreu problemes perquè és com la CH en castellà. Després, entre vocals, també es pot representar el so x amb una I i una X. Podem dir caixa o caixa, cuixa o cuixa, com diuen a la Marina, no? Créixer o créixer, angoixa o angoixa.
Aleshores, IX també pot representar el so sh. Després tenim la TX entre vocals per a representar el so ch, com la CH castellana, no? Cotxe, despatxar, apache, totxo. I a final de paraula tenim la IX per a representar el so sh, en estos llocs que no fan IX sinó sh, que diuen feix o feix, coix o coix, com per exemple a la Marina. I després tenim que el so ch, ch, el so alveolar sibilant alveolar sord, ch. A final de paraula mireu si té grafies. La IG a final de paraula es llig ch. La G es llig ch. La X es llig ch. I la TX es llig ch. Aleshores diem boig, maig, vaig, vaig, faig. Però també diem barx, despatx. Aleshores mireu si tenim maneres de dir-ho. Després, algunes observacions sobre les consonants G i J que fan el so G. El so palatal africat sonor, G, es representa amb les consonants G i J. Com a norma general s'escriu G davant de les vocals E i I, gelat, argila, i s'escriu J davant de les vocals A o U, airejar, rajola, adjunt, tot i que no sempre és així. Això és una norma general, però moltes vegades no es compleix. Per això és tan difícil l'ortografia de la G, J, TG, TJ, X i TX, tal com parlàvem l'altre dia en classe. Per raons etimològiques, és a dir, de l'evolució de les paraules des del llatí fins ara, s'escriu J, o des de la llengua que siga fins ara, de l'origen de les paraules que tenim actualment en el valencià, s'escriu J davant de la vocal E en paraules com ara jeep, jejú, jerarca, jeroglífic, jet, majestat, Jeremies, Jeroni, Jesús, Jerusalem i els derivats. Com observeu, abans havíem dit que davant de la E sol anar davant de la I de la I sol anar la G, però ara veiem paraules que no provenen del llatí, que provenen de l'hebreu o que provenen de l'anglès o que provenen d'altres llengües i van amb J. Moltes paraules bíbliques, noms bíblics, van amb J. També escriurem J davant de la E en els grups ec i ect. Objecte, objecció, projecció, projecte. Recordeu que no és projecció, projecte, sinó projecció, projecte. I quant a les grafies de TG i TJ, que tal com les grafies G, J en valencià sempre transcriuen el so G, doncs podem afirmar que les consonants TG i TJ també representen el so palatal africat sonor G, com he dit, i sempre apareixen entre vocals, compartint espai amb la G i amb la J, és a dir, TG i TJ entre vocals, tot i que entre vocals també podem tindre la G i la J, i sempre representant el so G. Sense cap diferència en el cas del valencià, és a dir, diem assetjar i diem passejar, i sona G. Alerta, perquè si fórem de Girona o de Mallorca o de Barcelona, diríem assetjar i faríem G, però diríem passejar, passejar, i faríem G, la faríem fricativa, però nosaltres tot G, quan tenim TG i TJ, quan tenim G i J. El que no podem fer és passejar, assetjar, això no pot ser, ha de vibrar la gola. Com a norma general s'escriu TG davant de les vocals E, I, platges, heretgia, i s'escriu TJ davant de les vocals A o U, desitjar, corajós, corregut, però ja sabeu que no sempre es compleix. Ortografia de les consonants X i TX, que representen el so Ch, és a dir, com el G, jugar, passejar, però sense vibrar la gola. Xiquet, xocolate, marxa. Les consonants X i TX representen el so palatal africat sord, és a dir, un so que es fa amb la llengua al paladar, que fa una explosió i una fricció i que no vibra la nou. Aleshores, com a norma general s'escriu X,
X a començament de paraula i darrere de consonant. Xiquet, xocolate, marxa i punch. El punch és ixa beguda que fan als high schools nord-americans, que es posen ahí d'una safa, agafen amb el culler i es posen punch. I s'escriu TX entre vocals i a final de paraula darrere de vocal, és a dir, cotxe, apitxar, cartutx, escabetx. En algunes paraules o noms propis d'origen estranger s'escriu TX a principi de paraula o darrere de consonant, per harmonia ortogràfica amb el català oriental, perquè són els únics casos en què per al català oriental aquest so és africat i no fricatiu. Txèquia, és a dir, que si posarem només una X ahí, què passaria? Que un català oriental, és a dir, una persona de Girona, de Barcelona, de Vic, d'Osona, de Mallorca, diria Txèquia, Xat, Tchaikovsky. Aleshores han de posar la TX perquè siga Txèquia, Xat, Tchaikovsky, Chapela. Si alguna de les paraules no les coneixeu, ja ho sabeu. Entreu en el diccionari normatiu valencià i la hi busqueu. I fins i tot tindreu la pronúncia per pitjar al damunt, per clicar al damunt, punxar al damunt i veure com sona. Les consonants X, TX, IG i G a final de paraula sempre fan el so ch, és a dir, s'ensordeix. Si darrere vinguera una paraula sonora, potser tornarà a ser G, però per ara és ch. Amb la paraula a seques, sense res al darrere, totes aquestes quatre grafies fan el so ch, que és com el de la TX o el de la CH castellana. A final de paraula seguit de pausa, el so G perd la sonoritat i es neutralitza amb el so ch, que és el seu equivalent però sense vibrar-la nou. Ortogràficament, però, les grafies són diferents segons els sons i les grafies de les paraules derivades. És a dir, que s'escriu TX si els derivats s'escriuen amb TX. Despatx, despatxar. Sandwich, sandwichos. Un sàndwich que diem està malament, és un sandwich o sandwichos, o 3 sandwichos. S'escriu X si els derivats s'escriuen amb X. Barx, barxeta. Elx, elxà. Però estem fent el so ch. S'escriu amb IG si els derivats s'escriuen amb GJ o TGTJ. Raig, rajar. Safareig, safarejos. Observeu que el derivat sí que fa G. El que fa sort és IG a final de paraula. I no heu de dir res de raig, safareig, tot això és horrorós. S'escriu amb G darrere de I si els derivats s'escriuen amb GJ o TGTJ. És a dir, paraula que acaba amb G darrere d'una I o enmig de la paraula, no? Mig, mitjà, afig, afegir. Mig, mitjà, afig, afegir. Fixeu-vos que mig i afig són sords, però mitjà i afegir vibra la gola, no? La consonant X no sempre equival al so ch, la CH en castellà, sinó que de vegades equival al so sh, i fins i tot de vegades equival al so gz. En aquest cas, quan equival al so sh? Doncs el so palatal fricatiu sord, és a dir, sh, es representa sempre amb la grafia X, que no vol dir que sempre que tinguem la grafia X equivalga al so palatal fricatiu sord sh. En interior i a final de paraula, gairebé sempre va precedida per la vocal I, per la vocal I. Xixona, Xavier, xeringa, xarop, créixer, baixar, peix, guix. Recordeu que en alguns territoris valencians no diuen baixar, diuen baixar, no diuen peix, diuen peix. Aleshores, però que també és correcte. La consonant X, de vegades, com he dit, equival a x o x. Quan equival a x? Doncs el grup fònic x es representa per una X i pot aparèixer en posició interior de paraula entre vocals taxi, flexo, auxili. Entre vocal i consonant, text, mixta, expropiar. I a final de paraula darrere de vocal, flux, làtex, fax, fix, ortodox. I, en molt pocs casos, darrere de consonant, esfinx, larynx, linx, manx.
un linx ibèric. El grup fònic gz, gz, que és com el x, però que vibra, gz, x, gz, x, gz, x, gz, es representa per una x en els grups inicials quan la paraula comença per EX més vocal o per INEX més vocal o més una consonant que vibra la gola, com una m, com una v. Examen, gz, exèrcit, gz, exemple, gz, exhalar, gz, exhumar, gz, exdirector, exlibris, inexorable, inexacte. Totes aquestes les he fetes bé. Com seria malament? Examen, exèrcit, exemple, i també estaria malament examen o coses així estranyes. Exhalar, exhumar, fer-ho sort també estaria malament. I fins així la meva explicació de la GJ, TG, TJ, X i TX. La pronúncia més estàndard és safareig, però si ho dius ràpid, no sé, en un examen intenta pronunciar safareig, però que no és una errada greu en absolut. Doncs aquesta és la meva explicació sobre la GJ, TG, TJ, X i TX. Així tindríem uns exercicis per completar si és GJ, TG, TJ, X o TX, però ja vos dic que és una norma complicada de memoritzar, perquè tot i que sí que és veritat que davant de I de I sol anar una G i davant de A, o una TG i davant de A, de O i de U sol anar una J o una TJ, hi ha molts casos per etimologia, com hem vist, que no és així. Aleshores, així tindríem alguns exercicis i així